Bé, bona nit. Falta un poquet per i mitja, però com estem totes i tots, podem començar a donar inici a la sessió ordinària del ple del mes de febrer amb el següent ordre del dia. El punt número 1 és l'aprovació de l'acta anterior, la del 29 de desembre de 2015. Si algun regidor o regidora vol fer alguna esmena o ha vist alguna errada o alguna cosa, doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acta anterior del 29 de desembre de 2015. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada, per tant. El següent punt de l'ordre del dia... Donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 218 a la 225 de 2015 i de la 1 a la 24 del 2016. Queda enterada la corporació de les resolucions d'alcaldia. El punt número 3... És la sol·licitud d'Antoni Cantó sobre complement específic. La Comissió d'Hisenda Interior de 21 de gener, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP, i l'abstenció del PP, va dictaminar favorablement la proposta. Si en aquest cas, com vam explicar en les comissions de fa dos mesos, el treballador Antoni Cantó Tomàs va presentar aquesta sol·licitud a l'Ajuntament, que com que va passar a segona activitat des del cos de policia i ara ha passat a fer faenes dels que fa els administratius, demanava que existís una diferència en la quantia del complement específic com a agent de policia local que resulta menor en comparació amb el d'auxiliar administratiu que està fent ara les faenes i que són les funcions que efectivament està realitzant ara per ara. En circumstàncies normals, aquestes qüestions passen per la mesa negociadora que tenim establerta, però com en aquest cas ve recolzada la proposta per la signatura dels representants i enllaços sindicals dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament, doncs es va dictaminar favorablement i portem a proposta aprovar el que sol·licita, que és que tenim per presentar aquest escrit, se servisca a admetre'l, tinga per fet les anteriors manifestacions, els efectes legals oportuns i es doni solució a aquesta diferència retributiva atenent a la valoració que tenen en aquests moments els auxiliars administratius en quant a flexibilitat i que se li apuja el complement específic. Si algun dels portaveus vol fer alguna consideració, David? Andrés? Doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar la sol·licitud d'Antoni Cantó sobre complement específic? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El punt número 4... és l'aprovació de l'itinerari bàsic de protecció víctima de violència de gènere. La Comissió d'Igualtat de 18 de febrer, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, va dictaminar favorablement la proposta. Bé, com vam explicar en l'anterior comissió, és l'itinerari bàsic de protecció d'una dona víctima de violència de gènere. És un document que ha estat elaborat i treballat en la Comissió d'Igualtat de l'Ajuntament de Pedreguer, que ha estat dictaminar favorablement, que s'ha redactat i s'ha esmenat en la mateixa comissió on estem representats tots els grups de la corporació, i el que fa és determinar què és el que ha de fer una dona en cas de maltractament, o on acudir, quin protocol seguir, on anar, a qui acudir, en definitiva el següent pas després de passar-lo per la Comissió d'Igualtat és aprovar-lo en el plenari. Si algun portaveu vol raonar el vot, Partit Socialista, Andrés, Blai. Sí, bona nit. Bé, a Compromís, evidentment, votarem favorablement d'aquest punt, ja que som plenament conscients de la lamentable xacra social que representen les violències masclistes en totes les seues formes. Una societat veritablement lliure, justa i democràtica és aquella que acull en peu d'igualtat el conjunt dels seus membres a tots els nivells i en tots els àmbits. Una societat veritablement lliure, justa i democràtica, a més, és aquella que protegeix aquells i aquelles dels seus membres que més ho necessiten. Aquests dos principis es compleixen en aquest itinerari que avui debatem. Constitueix un document per avançar en la igualtat efectiva entre homes i dones, que només s'aconseguirà plenament quan acabem amb la xacra de la violència de gènere,
alhora que estableix un seguit de mesures per a la protecció, en aquest cas, de les persones víctimes d'aquesta violència. Per tot això, i pel fet que a més és un document que ha sorgit de la col·laboració d'institucions d'aquest Ajuntament, d'entitats, associacions i col·lectius del poble, a través de la Comissió d'Igualtat, per això votarem a favor. Moltes gràcies. Algun altre portaveu vol aprofitar el segon torn? No passem directament a votació. Vots a favor d'aprovar el protocol, l'aprovació del itinerari bàsic de protecció de víctimes de violència de gènere TGE? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la subhasta per ser laborista. Va ser dictaminada per la Comissió d'Hisenda de 18 de febrer amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP, i l'abstenció del PP. Bé, com també vam explicar en la comissió de la setmana passada, es tracta de portar a subhasta una parcel·la de 1.442 metres amb 44 centímetres quadrats per un preu de venda de 190.520 euros. La parcel·la està en el Pai Borissa, baixant del camí Fossaret cap al polígon. L'informe estableix, com ja vam comentar, que els ingressos procedents de l'alienació o gravamen de béns i drets que tinguin la consideració de patrimonials no podran destinar-se al finançar despeses corrents, i com explicàvem, la finalitat de la subhasta és poder adquirir una instal·lació, una infraestructura, un edifici dintre del casc urbà per a suplir les carències que avui per avui tenim respecte a utilitzar determinades activitats culturals o d'altre tipus. L'edifici o la infraestructura en concret que volem finançar amb aquesta subhasta encara no està determinada, també la passarem a discussió o a debat de la corporació per veure quina és la infraestructura més adient per adquirir, i esta és la proposta que portem en este plenari, la subhasta d'esta parcel·la en Pai Borissa, d'inici 190.000 euros, i qui es presenta, pues, veurem si va endavant. Si algun portaveu vol raonar el vot, David, Guillermo, Andrés... Sí. Bé, bona nit. Com ja van anunciar en les comissions informatives, van entendre que no tenien suficient informació ni la informació que ens havia oferit era l'adequada. Per tant, no podem recolzar aquest punt, tot i que efectivament entenem que l'Ajuntament sí que pot disposar dels seus béns de forma legal i justa. En aquest cas, mitjançant subhasta. Per tant, com dia abans, és una proposta que no ha estat consensuada i entenem que ni en la forma ni en el fons. Per tant, no anem a recolzar-la. En la forma ens pareix irregular i poc transparent. Res objectiu que no hi hagi una valoració del solar, una valoració efectuada per una empresa dedicada a fer tassacions de finques, en el qual puguem conèixer quin és el preu de mercat d'aquesta finca. Perquè, clar, el que tenim ací és un informe que vostès han encarregat a l'Ajuntament i que entenen l'equip de govern que és un preu raonable i que no significa, diuen, ni detriment ni perjudici pel nostre poble. Posats a dir això, 300.000 euros també seria beneficiós i no causaria ningú prejudici, però no tenim un preu objectiu de mercat de la finca. Per tant, podem entendre que en aquest procés confundeixen els desitjos de guanyar diners d'Ajuntament amb l'objectivitat d'un procés legal que és un tràmit de subhasta. No es tracta de vendre a qualsevol preu, sinó un tràmit de subhasta suposa un preu just, just i preu, i a partir d'ahir la gent, en l'interès que tinga, que pugui anar pujant. Per tant, podem entendre que si es treu una subhasta, una parcel·la, a un preu que no és de mercat, poden passar dues coses. O bé que es quedi deserta, i si es queda deserta és una pèrdua de temps, o bé que ja es tingui pactat el preu de la parcel·la en una persona o en un ciutadà. Per tant, el primer és una pèrdua de temps i el segon és una il·legalitat, perquè estan fent vostès d'un procés legal un arreglo d'algo que no hauria d'haver-se produït. Per tant, l'Ajuntament no és una immobiliària i no hauria d'especular amb propietats públiques utilitzant processos legals per a fer legal allò que pareix que no sigui tan legal. I per això parlo que no hi ha transparència en aquest procés. El procés deu ser transparent, i així ho diu la llei. I, clar, no es pot fer-li un traje a mida a ningú en un patrimoni municipal.
encara que beneficia l'Ajuntament. El perjudici no es genera si no es treu a subhasta res, i la decisió de l'Ajuntament de treure subhasta és en funció del preu de mercat, i a partir d'ahí els licitadors que puguen pujar. Per tant, nosaltres pensem que hauria d'haver-se hagut una tassació per una empresa que marcava el preu de mercat i que després permetera la llibre competència de qualsevol persona per a comparèixer la subhasta en un preu de mercat, no en un preu que no sabem si és de mercat o no és de mercat. I ahí està el dubte que tenim en quant a la forma. I per tant, això ha sigut lo just, que la persona que compareguera s'adjudicarà a la que oferirà més preu, no la que puga oferir el preu que l'Ajuntament decidisca. Per tant, entenem que en aquest aspecte no s'ha complit la forma, i després, per aprofundir en el fons de la qüestió, desconeguem, i ho acaba de dir ara el senyor Ferrús, que després ja veurem que a què dediquem més diners. Jo penso que hauria sigut el propi a la inversa. Primer, decidir què és el que volen comprar, què és el que decideixen vostès que necessitem com a infraestructura municipal. També parlaven de secretisme, no volen dir què volen comprar per si pugen els preus. Jo penso que això no és de rebut, que l'Ajuntament parli en aquests termes o intente manifestar-se com si fos un negociant d'immobiliària, i haurien de conèixer la intenció, principalment, perquè clar, si els béns es venen en la finalitat d'adquirir algun bé, per què no sabem aquest bé que volen adquirir o on volen adquirir-lo? Diuen que tenen intenció de comprar locals en el cas urbà, no sabem ni a on, i ho posposen una volta que tinguem més diners. Per què necessitem tindre els diners si no sabem el que tenim que comprar encara? I també volen una infraestructura cultural. Manifesten que no tenim espais. Això apareixeria una broma de mal gust si vostès pensen que no fa molt 150 metres d'espai jove el van malbaratar, el van cedir a una empresa privada i l'han desutilitzat. Per tant, que ara parlen de que no tenim espais per a fer activitats culturals, pues resulta una broma de mal gust. I sobretot podem parlar de que això és fruit de la incoherència, de la precipitació, de la falta de previsió i quizà de la poca vista que estan manifestant o han manifestat vostès en els últims anys. Per clar, el que no pot ser és que vostès, primer, intenten eliminar tot allò que no els agrada i després resulta que això que no els agradava es fa falta i volen adquirir-ho per al costat. Per tant, comencen moltes coses, la casa per la teulà, i després donen compte de lo que hem fet no resulta útil o hem llevat el que resultava útil. Però bueno, tot el món s'enganya i tot el món té dret a rectificar. Així sí que podem dir que això es pot considerar en certa manera un despilfarro, però bueno, allà vostès veuran el que fan. En l'espai jove, que ara vostès diuen que necessiten espais públics, van despilfarrar 125.000 euros que es van tirar a la basura, i avui el tenim ocupat per una empresa privada i l'altre no sabem ja el que és, si és públic o és privat. Per tant, per aquests motius no anem a recolzar aquesta proposta, com dit abans, per la falta de transparència, per la poca coherència que té, i sobretot perquè efectivament no ens diuen què és el que van a fer amb aquests diners, i tampoc entenem l'urgència de fer la subhasta si no saben on van invertir-ho. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, bé, com ha dit Sergi al principi, l'objectiu de treure a subhasta aquesta parcel·la és essencialment l'adquisició de patrimoni, cosa que d'altra banda exigeix la llei, per a l'increment dels equipaments culturals del nostre poble, que no són pocs, però que, com és sabut, estan ja saturats per la gran vitalitat associativa i cultural de Pedreguer. Bé, per això, la proposta que portem a ple, també ho ha dit Sergi, però pareix que sí, hi ha que repetir les coses, està justificada, tal com estableix la llei, és a dir, que si es posa en dubte la legalitat de com s'ha portat això, doncs desconeguem per què, perquè la llei estableix que una de les maneres de fer-ho és demanar un informe tècnic als tècnics de l'Ajuntament, com és el cas, un informe ben detallat, i bé, jo, si el senyor Ferrer posa en dubte la professionalitat dels tècnics de l'Ajuntament que han fet el seu informe detallat i raonat, que ho diga públicament, ja ho sabrem, i en qualsevol cas no sé si les seves paraules es deuen a eixa mania que tenen els càrrecs del PP per tot allò que soni a públic. Sobre el que ha dit sobre la lliure competència, no patisca, que és una subhasta i tot el món que vulga podrà oferir el preu que considera oportú, i el que més pague s'endurà la parcel·la. En qualsevol cas, i en relació a això que ha comentat de l'espai jove,
Bé, vostè diu que no sap quin us té, si és públic o no. Pues bé, parle vostè amb els xiquets que van allí per les vespraes a fer unes activitats de reforç que estan controlades per serveis socials municipals o per les persones que van allí a fer tallers de restauració, etc., a veure si això és un ús privat o és un ús públic. I bé, la falta d'espai que té el nostre poble per a equipament cultural i etc., jo crec que no es resol en un espai com el que diu vostè, que s'ha venut, que s'ha regalat a una empresa privada. Perquè l'escola de música, per exemple, que té falta d'espai, no cap en aquest espai. O tots els tallers de pintura, etc., no caben en aquest espai. O sigui que bé, si vostè el que vol és parlar així per a qüestionar el que s'està fent des del govern, fantàstic, però home, raoneu una miqueta. Moltes gràcies. Al segon torn, si els portaveus de la CUP o del Partit Socialista volen utilitzar-lo. Guillermo. Bueno, des del grup socialista ja vam votar a favor en les comissions informatives sobre esta subhasta, bàsicament per un motiu, per les necessitats culturals que té Pedreguer, la idea de que s'intente buscar un nou local o una nova ubicació per a espais culturals és una necessitat que existeix realment, i a part, esta parcel·la és una parcel·la d'ús residencial que, si no m'equivoque, l'únic que poden construir són vivendes unifamiliars. No té massa sentit que un ajuntament tinga una parcel·la en una zona residencial per a construir vivendes de caràcter privat. Respecte a la valoració del preu, evidentment l'ha fet un tècnic de l'Ajuntament, considerem que té la competència i titulació adequada. Personalment, doncs el preu no sé si estarà acorde a la situació actual del mercat, però bueno, això el resultat de la subhasta ja ho dirà. Si hi ha gent que està disposada a pagar aquest preu, doncs evidentment no anem a ser nosaltres que anem a dir-li que no. Per tant, pensem que si aquests diners després s'utilitzen en un espai que suposa que es decidirà entre tots, doncs benvingut siga. Gràcies. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Bé, està clar que no estem qüestionant res, estem raonant, i ho ha dit molt bé el senyor Blai Cerver, estem raonant la postura nostra, i pense que ho ha dit prou clar, ni en el fons ni en la forma, entenent que s'ha fet de forma correcta. I no tinc ninguna mania a lo públic, tinc tranquil·litat, no sé per què vostès tenen aquesta mania d'atribuir-nos que tenim mania a lo públic. Tenim mania per l'eficàcia, l'eficiència i la legalitat, i així pense que està arrossant-se aquest aspecte. Està clar, vostès no tenen per què consensuar amb nosaltres res, ni tenen per què consultar-nos res, ni tenen per què dir-nos res. Vostès són suficients, poden governar, tenen suficients vots i convencen el PSOE sense problema i no passa res, vostès tiren endavant, però com a mínim deixin-nos que raonem, i pense que ho ha raonat correctament. No tinc res en contra de l'informe del tècnic, per això dic que de detallat no té res. Però bé, no tinc res en contra. El que sí que estic qüestionant és que un tècnic de l'Ajuntament, per a fer una valoració d'una finca, no va tindre criteris de mercat, sinó que pot ser que tingui criteris, altres criteris, i és un professional, i efectivament, però el que estic demanant és que es tingui una valoració. En aquesta casa s'han fet subhastes, s'han intentat subhastes, s'ha fet una valoració externa d'una empresa especialista dedicada a això. I el preu que ha sigut ha sigut el preu de mercat, comparant els preus d'altres parcel·les. I per a que una subhasta sigui pública, li corregeix, no és simplement que la faça un funcionari i segueix el procés, per a que sigui pública té que estar basada en un valor de mercat, perquè si no, no és pública, és privada, perquè si vostès arreglen el preu al possible comprador, ja no és pública, perquè sols acudirà el possible comprador. Per tant, això que vostès diuen que està ben fet, entenem que no és transparent del tot i no està ben fet. I respecte a l'espai públic, em sembla greu que vostè diga que l'espai que ocupa l'empresa privada no podia ocupar l'escola de música. Evidentment, així del PP són del PP, però no m'ho xuplem el dit sabent que aquí no cap l'escola de música, per tant no cal que sigui tan obvi en aquest aspecte, perquè ens considerem menys que alguns, però un poc intel·ligents en aquest aspecte. Però clar, si vostès diuen que tenim carència d'espais públics i fa
un any o dos anys van cedir aquest espai alegrement perquè sobraven espais públics, però no veiem ara la motivació i la urgència que tinguen al respecte. Entonces, clar, en esta via lo que podem pensar és que vostès van clavar la pata, en el seu moment van decidir que això no es profitava i ara pareix que sí que es necessita. I no passa res, poden reconèixer-ho, però com a mínim tindran que admetir que aquella acció va ser absolutament negar. Per seu part, i per acabar amb tot allò que havien fet des del PP, que segons vostè tant defensen el privat. I respecte als xiquets, estic segur de que li donaran utilitat a aquest espai, però estic segur de que tal com estava muntat aquell espai tindria molta més utilitat per als xiquets, per a les bandes de música, per a fer reunions i per tots els col·lectius, que tal com el van deixar vostès en la seva absoluta dedicació a allò públic, que per cert, tant que fets en el públic, han privatitzat el 50% de l'espai jove. Gràcies. Moltes gràcies. Blai? Bé, per finalitzar el debat o el raonament del vot, respecte a la forma és perfectament legal, perquè se pot fer, com li vam comentar en les comissions, a partir de la taxació per una empresa especialitzada, per l'informe d'una tècnica d'aquest ajuntament. Pot ser, en el cas del fons, sí que falta, perquè l'informe desenvolupat, que està elaborat de la tècnica, que els passaré demà, però sí que existeix i està raonat i valorat, i per què està aquest preu que no se l'ha inventat, perquè està mirant en la informació ara i sembla que tenen tres documents, que és el plec de condicions jurídiques econòmiques, tenen l'informe del secretari i tenen el meu decret. L'informe més elaborat de la tècnica existeix, està fet, no arreglat, que em sembla un poc patètic i lamentable que diga que estigui arreglat el preu de la venda, perquè no està arreglat de cap de les maneres, però existeix. Respecte al fons, sí que l'informe ells el tindran i veurà que està ben raonat. Respecte a la forma, li dic que és perfectament vàlida, perquè així ens ho han comunicat, que podia ser a través d'una taxació per una empresa o a través d'un informe d'un tècnic. Pel que fa al preu legal, és el que ens ha posat la tècnica informativa, que comprar ja els vam informar en les comissions quina és la intenció d'aquest equip de govern o quin edifici té previst comprar i el té ben vist perquè ja el van veure en la legislatura anterior. El que passa que, en atenció a el que van comentar en les comissions de que podia haver altres alternatives, doncs hem decidit, una vegada si arriba a bon port aquesta subhasta, decidir entre tots quin edifici. Però ho sap vostè massa bé, que l'edifici el van comentar en les comissions informatives i sabien ben bé quin era. A l'espai jove, tirat a la basura els 125.000 euros, com ha comentat el regidor de Cultura, està molt utilitzat no només ara, sinó en l'anterior legislatura per diverses activitats. La meitat no està a donar, i no està a donar perquè es paga un lloguer per aquesta ocupació de l'oficina de tècnica. Està ocupat per mestres en acció, està ocupat per la restauració de mobles, està ocupat per reunions de quintos, està ocupat per reunió de preparació de reis, i en tot cas, encara que no estigui ocupat, no donaria abast a tota la vida participativa i cultural i dinàmica d'aquest poble. Per això estem buscant altres alternatives. De totes maneres, sí que reconec que potser l'informe que existeix i elaborat està, i se'l passarem perquè sí que no està fet a mida de ningú. I de totes maneres, vostès ja van posar a subhasta les tres parcel·les del polígon per veure si així podíem fer el pavelló, i es van quedar desertes també i no va passar res. Ningú va acusar d'ací, almenys des del nostre grup, que era una pèrdua de temps perquè no es va comprar. Vale? Llavors, dit això, si els sembla... Sí, si em permet, senyor Ferrús, breument, i el 80 d'aquelles subhastes comptaven en un preu fet per una empresa de tassacions d'immobles. Que era una de les alternatives que li he comentat, o l'empresa o un informe d'un. Inclús el van intentar rebaixar per atreure aquestes parcel·les al mercat i que la gent poguera ocupar el polígon. I, bueno, si a preu de mercat, inclús més baix, no es va vendre, doncs, bueno, el van intentar. La finalitat estava clara, d'un principi sabien on anaven els diners, si vostès eren conscients, cosa que no passa dins de volta.
que no sabem on tenen que anar els diners ni ens ho han dit. Bé. I torne a dir-li que vostè ens deia que no podia dir-ho per a que no s'augmentaren els preus de lo que volien comprar. Amb qual, el Ferrús, això no és... En el plenari s'ha dit, a les comissions, no és... vas dir també, es va dir també quin era l'edifici, no? Va dir que estàvem mirant aquest edifici o algun altre. No sabem, o sigui, no hi ha res en firme, ni sabem el que val aquest edifici, ni el preu que volen pagar, ni res. Per tant, no compare el que es va fer en el seu moment amb el que va fer ara. Molt bé, moltes gràcies, perquè no està fora de torn, però repetís el fons i la forma, que és el que vostè troba malament, pense que s'ha seguit impecablement. La seva votació. Vots a favor de posar a subhasta la parcel·la laborista? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia. Sí, és la moció de rebuig a l'acord TTIP. Va ser dictaminada per la Comissió d'Hisenda de 18 de febrer amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP. Regidor, que defensa la moció. Sí, passa a llegir la moció i avisa que és llargueta, però bé. Bé, moció de rebuig a l'acord transatlàntic de comerç i inversió TTIP entre la Unió Europea i els Estats Units d'Amèrica. L'acord transatlàntic de comerç i inversió TTIP, per les seves sigles en anglès, constitueix un acord que es troba en procés de negociació entre la Unió Europea i els Estats Units d'Amèrica, amb l'objectiu d'homogenitzar criteris en ambdues bandes de l'Atlàntic en matèria de regulació del comerç i les finances. Atès que el TTIP va molt més enllà del comerç, ja que tindrà un impacte ampli irreversible en molts aspectes de la nostra vida quotidiana, com ara la salut, l'alimentació, el treball, la seguretat dels productes, el medi ambient, els drets laborals i les polítiques de privadesa. De fet, fins i tot podria canviar profundament la manera en què les institucions democràtiques establim regulacions en tots aquests camps i, per tant, assaltar els drets de la ciutadania. Atesa la falta de transparència que ha caracteritzat i caracteritza les negociacions al voltant d'aquest acord, acord que és una vulneració, aquesta manera de negociar-lo, una vulneració flagrant del dret ciutadà a saber què es negocia en el seu nom, i és que en el mandat de negociació que el Consell de la Unió Europea va donar a la Comissió encara està classificat com un document secret. Els membres mateixos del Parlament Europeu, que exerceix un paper important en les relacions comercials d'Europa, ja que pot vetar els acords comercials, només se'ls permet l'accés limitat als textos de negociació, fins al punt de fer-los signar un acord de confidencialitat que, entre altres coses, els impedeix reproduir-los o esmentar res del seu contingut. Atès que un dels punts més preocupants del TTIP és la inclusió del mecanisme de solució de controvèrsies entre inversors i estats, el qual permetria als inversors estrangers eludir els tribunals estatals i presentar les seves queixes directament als tribunals internacionals d'arbitratge, es tracta d'un privilegi per a les empreses més poderoses injustificable entre dos subjectes polítics amb tribunals de justícia desenvolupats i plenament operatius. Així, si un tribunal d'arbitratge conclou que les polítiques decidides democràticament podrien reduir els guanys projectats d'un inversor, aquest mecanisme podria obligar a un govern a pagar milers de milions en danys i perjudicis. Això limitaria la llibertat democràtica per legislar sobre assumptes ambientals, de salut i financers, entre d'altres. Aquest tipus de mecanismes ja existeixen en altres acords comercials i els seus resultats han estat desastrosos. Per exemple, sancions milionàries a Austràlia per la seva legislació antitabac, sancions a l'Argentina per impostos sobre l'energia, al Canadà per una moratòria al fracking, a Alemanya per la seva política energètica, a Eslovàquia per paralitzar privatitzacions d'hospitals, etc. Exemples que demostren que aquests tribunals d'arbitratge que el TTIP vol imposar no fan altra cosa que donar preferència als interessos de les empreses i grans multinacionals per davant de les lleis i a la mateixa democràcia. Atès també que l'acord suposa el debilitament del poder legislatiu democràtic per a regular una àmplia varietat de sectors, qüestió que es veuria encara més afectada per l'establiment d'un Consell de Cooperació Regulatòria entre els Estats Units d'Amèrica i la Unió Europea. El concepte bàsic que persegueix aquest organisme és simple. Abans d'elaborar la nova legislació en alguna de les matèries afectades per el TTIP, un organisme bilateral dels governs dels EUA i la UE
i de representants d'empreses tindrà l'oportunitat d'analitzar prèviament possibles impactes d'aquesta legislació en els interessos dels seus negocis. Els lobbies empresarials, per tant, podran coordinar estratègies per bloquejar els esforços legislatius fins i tot abans que s'engeguen. Atès que els Estats Units d'Amèrica, en què es pretén unificar criteris, no tenen ratificades 6 de les 8 normes fonamentals del treball de l'Organització Internacional del Treball, inclosa la Convenció sobre Llibertat Sindical i el Dret de Negociació Col·lectiva. L'agenda de negociació del TTIP, a més, mostra que no hi ha cap ambició d'avançar en major protecció dels drets laborals, ja molt desgastats des de l'inici de la crisi que patim. Atès també que l'acord suposaria la reducció o supressió d'aranzels comercials, cosa que podria suposar que els agricultors valencians i europeus hagin de fer front a la competència injusta i desequilibrada de les grans corporacions agroindustrials nord-americanes. Això ens suposaria una pèrdua evident de sobirania alimentària, alhora que permetria l'entrada al mercat europeu d'aliments tractats amb productes químics nocius per a la salut humana, actualment legals als Estats Units però no a la Unió Europea. Atès també que el TTIP significarà una reducció de les normes de la Unió Europea en aplicar conceptes com el reconeixement mutu dels estàndards i altres estratègies. Això pot tenir formalment el mateix efecte que la modificació de les normatives comunitàries, que quedaran subordinades al tractat. Sobre la base del reconeixement mutu, les empreses transestatals podrien utilitzar les seves empreses subsidiàries en l'altre continent per aprofitar els avantatges de les diferències de regulació. En la pràctica, s'anul·laria de manera efectiva el dret de regular i es fomentaria el dumping de reguladors sense precedents. Atès que un dels efectes del TTIP seria el debilitament de les normes europees establertes per al servei d'interès públic, per als serveis d'interès públic. Per exemple, facilitaria la privatització de serveis d'aigua o limitaria fortament les opcions per a l'adjudicació de les licitacions públiques en funció de criteris ecològics o socials. L'acord, per tant, és un atac inacceptable a clàusules socials, ambientals, en la contractació pública, la protecció de determinats sectors econòmics que són essencials i la defensa dels béns públics. Atès també que la protecció de l'excepció cultural ha fet que la indústria audiovisual sigui un pilar de la identitat europea, pilar que ara es pretén enderrocar amb la no inclusió d'aquesta excepció cultural en els esborranys del TTIP, cosa que podria perjudicar seriosament a la indústria del cinema i a la cultura en general. Atès que un acord d'aquesta naturalesa promouria la carrera mundial d'acords comercials bilaterals de profund abast, soscavant la multilateralitat comercial. De fet, els Estats Units d'Amèrica eviten la multilateralitat allà on han estat desafiats i ara pretenen formar un club exclusiu amb la Unió Europea, cosa que a mitjà termini podria fins i tot afeblir la posició de la Unió Europea al món. Podria suposar la formació de blocs econòmics rivals, sometent els països més febles i més pobres a normes en les quals no han tingut manera d'influir, amenaçant a la cooperació mundial i afeblint les iniciatives de reforma del sistema de comerç global per enfrontar millor els desafiaments globals comuns, especialment el canvi climàtic i la protecció del medi ambient. Atès que la firma d'aquest tractat pot esdevenir una desregulació per la porta del darrere que afectaria directament a matèries tan sensibles com la salut, el medi ambient o els serveis públics, entre ells els serveis que presta el món local amb una clara voluntat de privatitzar i reduir les competències i capacitats d'actuació de les institucions públiques. I atès que juntament amb el TTIP i de manera igualment opaca s'estan negociant altres tractats com l'Acord Integral d'Economia i Comerç, CETA, o l'Acord en Comerç de Serveis, TISA, de conseqüències també potencialment negatives per als ciutadans i ciutadanes. Ateses totes aquestes raons, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern valencià i el govern de l'Estat espanyol a mostrar formalment davant de la Comissió Europea i el Consell el seu rebuig a l'actual text de proposta d'Associació Transatlàntica per al Comerç i la Inversió entre la Unió Europea i els Estats Units, el TTIP, a l'Acord Integral d'Economia i Comerç, CETA, i a l'Acord en Comerç de Serveis, TISA. En conseqüència, sol·licitar a la Unió Europea la suspensió de les negociacions d'aquests acords. Segon, declarar Pedreguer municipi contrari al TTIP, en la mesura que pot veure's afectats pels efectes de l'esmentat tractat. Tercer, instar les autoritats competents a encetar un debat ampli i profund sobre el TTIP amb tots els actors socials i econòmics implicats, polítics, empresarials, sindicals, professionals, ciutadans i ciutadanes, etc. A més, fer ús de les eines de què disposa l'Ajuntament de Pedreguer per a promoure el debat també a nivell local i la difusió d'informació sobre el TTIP. Quart, traslladar aquests acords a les Corts Valencianes, al Ministeri d'Afers Exteriors, a la Comissió Europea
i els grups parlamentaris del Parlament Europeu, del Congrés i el Senat de l'Estat espanyol. Cinquè i últim, donar suport a totes les iniciatives dirigides a mantenir el caràcter públic dels serveis socialment útils, com ara els serveis socials educatius, de salut i béns de primera necessitat, com l'aigua i altres fonts d'energia. Bé, esta moció ha incorporat algunes esmenes de la CUP i des de les quals de Compromís estem d'acord i per això votarem a favor. David? Sí, bé, bueno, des de la CUP estem a favor d'esta moció i bueno, simplement exposar el sentit de les esmenes que vam fer a la proposta inicial que ens va presentar el grup Compromís, i és que a banda del posicionament contrari al TTIP que manifestem amb esta moció, vam creure convenient ampliar la declaració a altres tractats que sota noms diferents com el CETA o el TISA pretenen el mateix, que es traurà la sobirania als pobles en favor de les multinacionals. Entenem que els drets socials no han de ser cap mercaderia i que s'han de posar al servei de les classes populars, i a més també que l'Ajuntament ha de promoure el debat i la informació sobre aquests tractats, i per això votarem a favor d'aquesta moció. Moltes gràcies. Guillermo? Des del grup socialista hem estat reflexionant sobre aquesta moció i al final hem decidit que anem a abstendre-nos. En aquest cas no ens ha convençut ningú, en referència a les paraules del portaveu del PP. Els socialistes tenim criteri propi i sobretot doncs, mirem pel bé general. El motiu per el qual anem a abstendre-nos, malgrat que estem d'acord amb molts dels punts, per no dir en la majoria que defensa aquesta moció, és perquè encara no existeix un borrador més o menys definitiu en el qual puguem dir de què es va a tractar aquest acord de lliure comerç o TIP. Per tant, no podem extraure afirmacions concretes o afirmacions més o menys reals del que va ocórrer perquè encara no existeix un borrador més o menys definitiu. També vull ressenyar que, buscant informació durant aquestes setmanes, en la web de la Unió Europea hi ha colgada documentació sobre aquest procés que el que pareix és, el que pretén és desmentir molt dels aspectes, que molt dels punts que diu aquesta moció. Per la qual cosa, això crea un poquet de confusió. No sabem ben bé com està l'assumpte. De totes formes, en qualsevol cosa, valorem positivament aquesta moció, ens abstenem perquè no existeix un text més o menys definitiu en el qual puguem extraure aquestes afirmacions, i valorem positivament aquesta moció perquè és un procés molt important en el qual els veurem afectats la majoria de ciutadans, o per no dir tots els ciutadans tant d'Europa com dels Estats Units, i és un procés que hi ha que estar vigilant sobretot pels grups de pressió lobbies que n'hi ha sobretot rodant a les institucions europees. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Andrés? Sí, bé, el grup popular no apoyarà aquesta moció perquè entenem que no és objectiva com les que planteja el bloc i el Compromís, i és molt subjectiva, i a part d'això és totalment catastrofista. Per tant, sols veu una part de lo que li interessa veure i no ofereix totes les vessants que té aquest tractat. Bé, el tractat no és una altra cosa que un acord comercial entre Europa i els Estats Units, i resultarà ser l'acord més gran del planeta. L'objectiu és clar: augmentar l'intercanvi de béns, serveis i inversions entre la Unió Europea i els Estats Units, allò que feien ja nosaltres quan vam descobrir Amèrica. Per tant, seria reeditar aquella situació. I el que es pretén, la base del que pretén l'acord este, és evitar o llimar les barreres existents entre els dos mercats. Això que vostès no diuen, el que suposaria seria un mercat de més de 800 milions de consumidors i un control en aquest mercat del 60% del PIB mundial, cosa que no és res de desdenyar. Bé, així, com hem estat veient informació, hi ha dues postures: la postura que defensen vostès, que és la negativa, i una altra postura que es defensa altra part, en la qual diuen que hi ha estudis fets que aquest acord beneficiaria Espanya, que el producte interior brut augmentaria un 0,65% anual, que si eliminem les barreres no balancelàries, és a dir, aquelles lleis, tràmits i normes que limiten el comerç, hi haurà més mercat lliure, hi haurà més possibilitats de negoci per a tots, inclús per a nosaltres també,
i que la inversió en el consum privat augmentarà un 0,98% anual i que poden inclús augmentar salaris. Això és un estudi que estan fent-se, que igual poden ser massa benèvols, com, i l'aplantillament de la moció també pot ser massa catastrofista, com dit abans. Però bé, per contra, estan la part que pensa que no, que això tot és negatiu, tot és negatiu, i que diu que la creació del Tribunal d'Arbitratge serà absolutament nefast, com bé s'expressa en la moció que presenten vostès, que eliminar les barreres no arancelàries i llevar els controls a les mercanceries suposarà més competència i, per tant, raona, o vostès raonen que això suposarà més paro, amb la qual cosa, segons vostè, el proteccionisme és el millor. I, per al costat, la Comunitat Europea diu que Espanya serà una de les beneficiàries en aquest tratat, perquè efectivament hi han tingut unes relacions en els Estats Units molt extenses, inclús per la nostra ubicació. Altres diuen que serà una oportunitat per a les empreses espanyoles per exportar i a centrar-nos més en allò que ens afecta. Perquè, clar, Espanya actualment està comerciant únicament en Alemanya, Europa i dos països més, i Anglaterra. Però, clar, obrir un mercat de característiques pot ser que sigui interessant per als nostres empresaris. I no hi ha que oblidar que no només tots vivim del funcionariat. O sigui, les empreses també generen ocupació. Per tant, hi ha que defensar també aquelles empreses que puguen generar ocupació i possibilitats de fer-ho. No podem aspirar a un sistema en el qual tots treballem en el mateix i de lo mateix. Per tant, estem front a unes discussions d'un problema en el qual es veuen les parts negatives i les parts positives, els problemes i els beneficis d'obrir aquest mercat als Estats Units, perquè les nostres empreses puguen exportar, i ells també, evidentment, serà interrelacionat. En un món global jo penso que no podem ni diguem tancar-nos, i menys quan estem parlant del món on es mereixen les activitats, que és en els mercats i en el mercat mundial. En Xina són 2.000 milions i és un mercat únic i funciona d'aquella manera, però funciona. Per tant, la moció que presenten, com dit abans, és la part negativa d'això que he intentat jo raonar, i no l'objectiva. Per tant, jo penso que en aquest aspecte, ja per acabar, seria interessant escoltar l'opinió de algun empresari de Pedreguer que vol obrir aquest mercat i que veguera que en aquest acord té la possibilitat de tindre un mercat de 800 milions de persones per a exportar els seus productes sense traves, arancels, sense ningú tipus d'inconvenients. Per tant, el que els polítics partidísticament, així, per únicament per visió de partit, decidim que això no és bo, sense escoltar a la part que es poguera beneficiar, concretament a la part de l'empresari. Per tant, entenem que no estem altres capacitats així per a dir si sí o si no, i en aquest aspecte, vistes les discussions que n'hi ha, anem a abstindre-nos en aquesta moció. Moltes gràcies. Sí, bé, evidentment nosaltres votarem a favor, com ja he dit abans. Bé, jo espero de tot cor que mutatis mutandis, allò que va suposar la conquesta d'Amèrica per als indígenes americans no ho suposa el TTIP per a la gent del País Valencià. Però bé, en qualsevol cas, si és una moció catastrofista, pot ser que sigui una moció catastrofista, però és que, clar, en la falta de transparència que hi ha hagut a l'hora de negociar el tractat, és molt difícil dir, com ha dit el portaveu socialista, no existeix un borrador, no es pot veure aquest borrador. Els eurodiputats han d'entrar en una sala deixant-se tots els aparells electrònics fora, que allò pareix una autèntica cambra secreta, i no poden quasi ni prendre notes ni divulgar públicament el contingut del document. Clar, jo evidentment no l'he vist, però això ja em fa olorar una olor estranya, i crec que aquesta falta de transparència ja és una raó més que suficient per a oposar-se. Però bé, en qualsevol cas, com ja s'ha dit, també s'encetarà un debat i es promourà la informació a nivell també local sobre aquest tema, i es podran exposar totes les visions que es consideren. Però bé, que els diguin a un agricultor, a un llaurador d'ací del nostre poble, que haurà de competir en la producció de taronja d'una empresa multinacional nord-americana, que
que està uns productes químics i tot això que si no estan permesos legalment. Bé, això no pinta massa bé. Sí. En primer lloc, bé, és un poc contradictori que el PSOE diga que no sap el contingut, però bueno, el PP sembla que el sap molt i molt bé. Simplement ha fet referència a l'arribada dels europeus a Amèrica i bueno, dir que això ni tan sols era un tractat de lliure comerç, això era un saqueig i un genocidi. I això és el que no volem, que els interessos d'un pocs passen per damunt de les persones. Moltes gràcies, Diego. Andrés? No. Passem a la votació. Vots a favor de la moció de rebuig a l'acord TTIP. Vots en contra. Abstencions. El següent punt de l'ordre del dia és la moció del Dia de la Dona. Va ser dictaminada per la Comissió d'Igualtat del 18 de febrer amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i PP i l'abstenció de la CUP. Bé, en aquest cas també passaré a donar lectura de la moció que, com hem traslladat als grups, hem posat les xicotetes esmenes que va comentar i que va enviar al grup municipal de la CUP. Llegirem la moció. És una moció que està també consensuada dins de la Federació Valenciana de Municipis i que dona inici a tot un seguit d'actes i esdeveniments que farem el mes de març celebrant el Dia Internacional de la Dona. Bé, des que el desembre de 1977 l'Assemblea General de les Nacions Unides adoptava la resolució de proclamar el dia 8 de març com a Dia Internacional de la Dona Treballadora, com a homenatge a una multitud de dones que van lluitar per aconseguir pas a pas una igualtat amb l'home en tots els àmbits socials, sobretot en el laboral, es commemora aquell dia la lluita pels drets de les dones reivindicant la igualtat entre homes i dones. Fins al moment s'han donat passos de gegant per a la consecució de l'objecte d'aquesta reivindicació, però no és menys cert que es continuen produint situacions de flagrant desigualtat en tots els àmbits socials, sobretot en el laboral, on les dones tenen molts més problemes que els homes per a trobar un lloc de treball i on els salaris són sensiblement més baixos pel fet de ser dona. També és impossible oblidar les aborronadores xifres de dones víctimes de la violència de gènere. És per això que la Federació Valenciana de Municipis, com a entitat que agrupa tots els ajuntaments de la Comunitat Valenciana, i en aquests, els homes i dones dels seus municipis, des del consens de tots els grups polítics, considera necessari en aquest dia manifestar 1. Commemorar el 8 de març com a Dia Internacional de la Dona Treballadora, promovent esdeveniments dirigits a reforçar el principi d'igualtat i amb vides dignes entre dones i homes. 2. El compromís de tots i totes en el treball comú per a evitar tot tipus de desigualtat a través de les institucions que representem, començant per a total incorporació de la dona en els càrrecs de responsabilitat política i social per a garantir una actuació conjunta des de dins de les nostres organitzacions. 3. Apostem per una solució integral per a l'eliminació definitiva de la violència de gènere, tant a través de la prevenció com de la lluita contra la violència exercida cap a les dones. Creiem necessari habilitar tots els instruments legals pertinents per a la total erradicació d'aquesta xacra social, així com la creació de fòrums de participació on s'aposta per una actuació conjunta de les institucions i la societat civil per a concretar mesures d'actuació que faciliten la coordinació d'actuacions. 4. Considerem que el dret a la igualtat ha d'inculcar-se des de la infància, sent aquesta l'única forma d'aconseguir que en un futur els homes i les dones convisquen d'una manera igualitària i solidària, per la qual cosa és necessari potenciar la coeducació en l'escola a través de tot el nostre sistema educatiu. 5. Que és imprescindible que la dona compte amb tots els mitjans per a la seva consolidació en el món laboral a través de mesures positives des de totes les institucions, com són els plans d'igualtat i, en particular, des de les nostres corporacions locals per aconseguir una major conciliació amb la vida familiar entre homes i dones. 6. Els ajuntaments, com a administracions més pròximes a tots els ciutadans i ciutadanes, ens comprometem a realitzar el màxim esforç per a contribuir al desenvolupament d'una forma pròxima i quotidiana de tots els plans i programes que ens conduïsquen a l'enfortiment d'una societat igualitària i sense discriminació. Que és de la moció que portem a plenari. Si els portaveus volen raonar el vot, David. Sí, des de la CUP votarem a favor de la moció
explicar el sentit de les esmenes que van proposar a les comissions informatives que anaven en línia de recordar el sentit de la diada. I és recordar que 8 de març no és la diada de la duquesa d'Alba ni de Christine Lagarde, sinó de les dones treballadores. I cal fer èmfasi en això per tal de recordar també que no és un dia de festa i de felicitacions, sinó de reivindicació i de lluita pels drets de les dones treballadores. I, en definitiva, animar a totes i tots a assistir a les mobilitzacions en motiu del 8 de març, especialment a la de Cipedreguer. Res més. Guillermo? Des del PSPB, evidentment, anem a votar a favor i estem d'acord està l'última coma d'esta esmena, és més perquè ha estat consensuada per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i perquè, clar, la necessitat actual de recolzar, sobretot, la igualtat entre homes i dones i que la igualtat siga real ja, en salaris, en drets i en tots els privilegis i obligacions que tinga qualsevol ciutadà. Moltes gràcies. Andrés? Sí, recolzar íntegrament el contingut de la moció i fent especial ressò que entenem que totes les dones treballadores incluïxen tant els que treballen a la fàbrica, al camp, com aquelles que dirigeixen institucions i fan la seva feina, com aquelles que són gerents, directives i altres tipus de feines que no són simplement les manuals i les artesanes. Per tant, totes són dones i totes són treballadores. Gràcies. Moltes gràcies. Lai? Sí. Bé, com he dit abans en el punt quart, una societat veritablement lliure i justa i democràtica és aquella que acull en peu d'igualtat el conjunt dels seus membres a tots els nivells i en tots els sentits. Per això és important i és necessari treballar per la igualtat real i efectiva entre homes i dones. I bé, aquesta moció és un xicotet granet d'arena en aquest sentit i per això votarem a favor. Moltes gràcies. Agrair el sentit del vot de tots els grups i manifestar la satisfacció per aquest motiu. Convido també a tot el que m'ha comentat, tots els actes que se celebraran, i en el punt d'informes d'alcaldia també farem un xicotet homenatge a les dones assassinades fins al moment. De moment passem a votació de la moció. Vots a favor de la moció del Dia de la Dona? Per tant, queda aprovada per unanimitat. El punt número 8. Informes de l'alcaldia. Si en aquest cas voldrien començar els informes d'alcaldia fent un recordatori, també comentar que és un acte, un recordatori, un homenatge, que també va ser decisió de la Comissió d'Igualtat dins de la campanya que estem portant a terme del 2016 Stop a la Violència de Gènere, que es llegiren als plenaris els feminicidis, les dones assassinades fins al moment en què se celebra aquest plenari. El mes passat no va haver plenari, en aquest cas servisca de recordatori i homenatge aquestes paraules, aquesta lectura dels assassinats que fins a hores d'ara s'han produït lamentablement en el nostre estat. Començaré posant la data i el nom de la dona assassinada. El 4 de gener va ser assassinada Mariana Carmen Radú, de 43 anys, en Madrid, havia denunciat. El 5 de gener, Sílvia García, 33 anys, Galápagos, Guadalajara, deixa òrfena una filla menor d'edat. El 7 de gener, que és quan es va trobar el cadàver, MPG, de 21 anys, en Alange, Badajoz, havia denunciat i tenia ordre d'allunyament activa. Deixa orfe a un fill menor d'edat. 12 de gener del 2016, Isabel Laureana Cebrián Ruiz, 55 anys, Quintanar de la Orden, Toledo, feminicidi. El 13 de gener, Lucinda Expósito Méndez, 43 anys, a Vilaseca, Tarragona, deixa òrfena una filla menor d'edat. 21 de gener, Maria Santos Gallardo, 73 anys, València. 23 de gener, Lisa Jane Little, 49 anys, Costa de la Calma, Calvià, Palma de Mallorca, havia denunciat en el seu país d'origen, no consten denúncies en Espanya. 27 de gener, Ascensión Amores Porcel, 47 anys, d'Avilés, xifra oficial.
El 11 de febrer, Ana Gómez Nieto, 40 anys, de BCRA, Lugo, deixa orfes a dos fills menors d'edat. El 13 de febrer, Paqui, no es coneixen els cognoms, 71 anys, València. Tots són, diguem-ne, els feminicidis oficials. Després hi ha una sèrie de feminicidis que encara no han estat oficialitzats, però que també han sigut assassinades dones. El 12 de febrer, no coneguts el nom ni els cognoms, 70 anys, Fuengirola, Màlaga, en investigació per part del Ministeri. 19 de febrer, Rosa Rego, 57 anys, Porto d'Oson, a Corunya, en investigació per part del Ministeri. El 22 de febrer, la última, Soraya, 37 anys, Saragossa, a l'espera de confirmació oficial per part del Ministeri. Després hi ha una sèrie de feminicidis que no són íntims, són per raó del que estava desenvolupant la dona o per familiars. A l'1 de gener, no coneguda, 80 anys, els noms no els coneixem, 80 anys, Arenys de Mar. 12 de febrer, tampoc es coneixen el nom ni els cognoms, 54 anys, Estepona. Feminicidi infantil. El 26 de gener, Alicia, un any, Baracaldo, Vizcaya. Feminicidi familiar, el 4 de febrer, Valeriana, 80 anys, Talavera de la Reina, assassinada pel seu fill. I feminicidis per prostitució, 3 de gener, no es coneixen noms ni cognoms, 40 anys, Màlaga, xifra no oficial. Servisca en aquesta lectura dels noms de les dones assassinades com a recordatori i homenatge, com he dit, i fem entre tots que a poc s'elimini aquesta xacra i seguirem intentant-ho amb la modèstia que puguem des d'aquest Ajuntament i des d'aquest municipi. Moltes gràcies. Bé, per seguir els informes d'alcaldia, comentar les qüestions que es van parlar en l'anterior plenari, com està la situació. A informar que el pla 2015 que es va aprovar que va beneficiar 8 persones que van treballar a l'Ajuntament acabarà el 27 de febrer. Com han vist en premsa i en la web, el dia 1 de març començaran ja el primer torn de les beques salaris. S'ha fet la baremació dels treballadors, està publicada la llista. Estem atenent queixes i algun error que ha hagut i el 1 de març començaran els 22 primers del peons, a 3 administratius i 4 atenció a majors. Després, obres de l'espai cultural, com comentàvem, encara no estan portant-se a terme. Ens han dit que el pressupost així este mes per a firma del president, el pressupost de la subvenció nominativa. El Paio 15, com vam comentar en les comissions informatives, tenim reunió amb els propietaris el 2 de març a les 7 en la Casa de Cultura per a informar de com està la situació. Pel que fa al Pla d'Igualtat de Pedreguer, segueix el seu curs, s'ha repartit totes les activitats que es faran durant este març i recordar que la campanya durarà tot l'any. El pavelló, segons les previsions, com diem en l'últim plenari, segueix enseguint finals d'abril, principi de maig o finals de maig, quan estigui acabat. Comissió de Municipalització, se'ls ha repartit les ofertes que fins ara tenim d'empreses que s'han interessat per fer l'estudi de municipalització. Anem estudiant-les fins per a la pròxima comissió intentar decidir què es fa. I després, com a última notícia, així a més d'última hora que ha sigut este matí, ens han tocat des del Ministeri del Plan Antidrogues, que segurament estan per fer la sessió de la finca al Campell. Després d'haver enviat el pla aquell quadrianual de la MASMA de la prevenció de drogues i de decidir que siga seu de la UPCA la Casa del Campell, ens han comentat que segurament serà favorable i que en 2 mesos o 3 ens enviarien un esborrany de conveni per a que l'estudiem i veure si estem d'acord en adquirir-la. I després també una cosa així més d'última hora, ja la setmana passada, com comentàvem en les comissions informatives, també que definitivament hi ha infermera escolar per atendre el cas de la xiqueta de l'Alfàs. Té una infermera a horari de matí, posada per Marina Salut i pagada per Marina Salut, que és el tret que tenia aquesta xiqueta a tindre-ho des de l'any passat,
des d'ací, com vam fer en la comissió, també felicitar-nos a tota la corporació, perquè, com recordaran, vam partir també d'una petició que van fer els quatre grups polítics a Sanitat perquè s'interessara per l'assumpte, el treball fet tant per la família com per la resta de regidors i regidores que s'han implicat d'una manera més directa. També agrair el treball des de la inspecció educativa, que també s'ha interessat pel tema i que també ha insistit fins que s'ha aconseguit. I res, comentar que este matí hem anat al Col·legi d'Infermeria amb el representant de la CUP i amb un professional del poble per a parlar de la manera de crear, com vam aprovar en els pressupostos, de crear la figura d'infermer o infermera escolar de manera perenne, per si és possible. I res més, de moment. Bueno, totes les novetats que va fer Provincia, pues, com és habitual, anirem informant. El següent punt de l'ordre del dia? Són mocions, precs i preguntes. Si n'hi ha alguna moció? Algun prec o pregunta? Sí. Bona nit. El plenari que es va celebrar el passat setembre es va ratificar primer la declaració de Pedreguer com a poble refugi. Així mateix, el plenari va aprovar una moció que ampliava aquesta declaració i on s'indicava que l'Ajuntament havia de col·laborar i treballar amb les organitzacions que treballen a la zona d'arribada de refugiats i també de treballar, de fer un pla d'acollida i conscienciar i fer una conscienciació a la població de Pedreguer sobre la problemàtica de refugiats i demés. Podríem saber si existeix o si ja s'ha començat a fer alguna acció respecte a aquest tema? Gràcies. Sí. Bé, en general estem un poc també a l'espera de lo que puga passar. Ara recentment han estat representants del Consell en la illa de Lesbos per a tractar la qüestió, aleshores estàvem també un poc a l'espera, però en relació a la part de donar difusió a la qüestió i tot això, sí que s'està mirant, aprofitant l'intercanvi que faran els alumnes de l'institut, per a fer alguna cosa també de treballar el fred de l'acollida de refugiats. Els hem explicat un poc el que estem fent ací i estem encara a veure com és concret això, però alguna cosa estem fent. De tota manera, el pla d'acollida pues, és una cosa que hauríem de treballar a fons. Moltes gràcies. Alguna pregunta, prec, més? Sí. Sí. Sí, bé, el ple passat, en informe d'alcaldia, es mencionava que respecte al centre de salut de Pedreguer, deia que seguim lluitant i seguirem fent gestions per veure quan es realitzarà. Bé, la legislatura passada, quan governava el Partit Popular en la Generalitat, a instàncies de l'Ajuntament de Pedreguer, es va presentar per part de Compromís i del PSPB, a la Generalitat es van presentar que es va demanar que s'inclogués una partida en el pressupost de 2015 que inclogués la construcció del centre de Pedreguer. Això va ser recolzat per unànimement així a l'Ajuntament i es va presentar allà. Ara han canviat el govern en València, en la Generalitat, ara governa Compromís i el PSPB i ara resulta que els pressupostos de 2016 no inclouen ninguna partida per a incorporar la construcció del centre de Pedreguer. Allò que era bo quan no estaven en l'oposició, ara resulta que pareix que no sigui bo. La pregunta va en aquest sentit, si des de l'Ajuntament saben o des del grup Compromís sap a què es deu aquest canvi de criteri, quan en aquell moment insistien en que s'incorporara una partida, ara no l'incorporen, i si no creu, per la meva creiem, que el que era bo en aquell moment també hauria de ser bo ara. Perquè l'últim que hem vist és que s'ha aprovat una proposta no de llei que és com si tiraven balons fora i que ho passa un altre. Per tant, a què es deu aquest canvi de criteri de Compromís i del PSPB al no voler incloure la partida per a construir el centre de salut de Pedreguer? El grup Compromís de Pedreguer o de les Corts? De les Corts. Doncs que han considerat convenient presentar la proposició no de llei que vostè diu que és tirar balons fora
però se suposa que s'ha aprovat per unanimitat en les Corts de tots els grups que sigui aquesta la mesura per a tirar endavant. I de fet estaria igual estaria ja fet o construït o almenys en vies si quan es va presentar l'esmena per incloure-ho en els pressupostos el PP haguera votat a favor. Perquè es va presentar l'esmena per incloure-ho i van votar tots els grups a favor d'incloure l'esmena excepte el PP. Sí. Vist allò, com que des de les Corts han vist que eixa via, que és la de la proposició no de llei, on s'exigeix a que Maria Salut faci la seva feina, que ningú havia tingut els arrestos, per dir-ho fi, suficients per obligar a aquesta empresa a posar-ho, això és una cosa tan senzilla com dir-li, escolta, empresa, pot posar aquesta construcció en el seu pla d'inversió? No havia sigut ningú capaç de dir-li-ho. És un pas important que tots ara l'obliguen a posar-lo. Ara el que s'ha d'estar atent és si en ixe, i estem atents al tema perquè s'ha creat una comissió, no sé si ho saben, per la plataforma de la sanitat i la xarxa d'alcaldes de la qual l'alcalde d'aquest municipi forma part i s'està mirant de manera concreta totes les coses que es facen. De fet, trobe que el de posar l'enfermera és una de les coses que s'han aconseguit per aquesta pressió que s'està realitzant. Estarem atents a aquest tema, com que ara s'obliga a que isca el mal, però això ja són gustos personals, però el meu gust personal seria que estiguera ja en els pressupostos de la Generalitat i que començarà a fer-se un guany. Però esta, ja se'ls obliga a que isca en el pla d'inversions. El primer, estarem atents a que isca aquest pla d'inversions i segon, que estiga aquesta obra. I des d'ací jo em comprometo que si no apareix aquesta obra, l'any que ve aquesta esmena ha d'eixir sí o sí. I es té que incloure. Però la raó per la qual s'ha canviat és perquè s'ha vist que aquesta manera d'aconseguir-lo també és viable i per això s'ha aprovat i s'ha presentat la proposició. No de llei en els Corts. Sí, simplement fer-li un prec que si tan incomprensible era que no aprovara el Partit Popular en aquell moment, i tindrà que reconèixer que igual d'incomprensible és que els mateixos que ho van demanar no aproven ara o no ho incloguen. I lo de la proposició de no de llei, com vostè ho sap perfectament, és diguem, la solució diguem, menys ruïn que vam buscar per a no adoptar aquella solució que vostès proposaven en el seu moment, que era incloure-ho en els pressupostos de la Generalitat. I per lo que diu de falta de restos, no considera vostè que efectivament no es nota que tinguin massa restos, perquè pràcticament la situació està igual. I el pla d'inversions, vostè sap que eixirà segurament d'ací 3 o 4 anys i veurem si després s'inclou o no s'inclou. I prenc nota de que si no s'inclou, vostè farà el possible perquè compromís del PSPB reconduïsquen aquesta situació i ho incluïsquen en els pressupostos. Moltes gràcies. Un prec més, una pregunta. Equip de govern. Molt bé, doncs, si algun membre del públic abans d'alçar la sessió vol fer alguna pregunta. Sí, volia fer una pregunta, una qüestió. Sobre la qüestió de la venda de la parcel·la i en la recaptació de xifiners, tinc dues vostès que volen comprar un local, no? I jo pensant, no ho sé, però el que jo tinc entès és que hi ha un local, allà al carrer Bonaventura, per Ventura Costa, allà on està la carnisseria Blanquet, que va donar, o que els claus les va donar Josep Antoni Gómez, al retorn. No sé si no sé com serà la qüestió, si ha estat seguit o no, però bueno, això és un local grandíssim, amplíssim, de dos pisos, des de la cotxera que està al costat. Això, bueno, això és de baix, és una, bueno, no ho sé si ja està seguit o si la... Si la qüestió burocràtica està feta, si el canvi de nom a l'Ajuntament està fet, doncs bé, és un local que no s'ha estat, que en poc s'ha estat, que hi havia molts diners en comprar, perquè ja està en aquest local. Després n'hi ha altres locals que ja fa temps, com és el centre musical de la banda de música, que és una reivindicació de les més antigues, de les accions culturals que n'hi ha a Sarrià. N'hi ha molts accions, però la banda de música, que és perquè més temps que està reivindicat, que és dins d'un local, que la banda de música, i d'altres coses, perquè si la banda de música no té un local propi, no té dret a subvencions. No poden entrar subvencions de la Diputació de la Generalitat. I van tirar la banda de música Pedreguer, jo ho sé, perquè
soc soci del centre musical i soc músic també, doncs van tirar conforme poble. I estan ara assajant allí baix, que està al quartier de la Guàrdia Civil, que també tocaven el Volta de l'Ossegna, bueno, jo volia que veguereu allò quan fan un assaig general com estan, no caben, pobrets, estan... Coneixem el problema. Oh! Sí. Bueno, doncs bé, això ve. Comentar-li que els dos edificis que està comentant és un problema que jo penso que coneixem tots, tota la corporació, com està el tema. Tant una cosa com l'altra pertany a la mateixa família, com vostè igual sap, i efectivament el primer local que vostè ha comentat sí que està la intenció de la família que ho ha cedit, està la intenció de ho ha cedit, però amb una condició que és que s'utilitzi per una determinada cosa, que és per atenció a, per a, que ho utilitzen els majors del poble. Val? Respecte a l'altre, seguirem treballant pel tema per a poder... Aquestes reivindicacions de les més antigues, eh? Que ho conec. Moltes gràcies. Sí, senyora. Gràcies. Sí, jo m'he emocionat al sentir totes les dones assassinades, perquè no és el mateix dir una cantidad de llibres, no. Doncs, el que volia, en nom de l'associació que a mi me correspon i de fa molt anys, eren quatre les que m'apuntaven a la reunió de Denia Caragosa, que havia una setmana, i eren quatre roques, i jo volia agrair-los a totes les dones de que l'Ajuntament de Caragosa no torna a ser una institució que no sé si no està fent un encara, crec que no, aunque se lo proposen a vegades. Volia agrair-los la visibilitat de la gestió pública, gràcies. Trobo que tots ens sentim afalagats per el que està comentant i que qualsevol cosa pensem que és poquet per a aquest tema. Gràcies. Procés, no? Doncs, si no anem per acabar la sessió de plenari, moltes gràcies per vindre i bon profit. Moltes gràcies.